quina cova, sí. Mira. Oh, hòstia puta, això ja és una altra cosa, eh? En casa, en Oliva, sempre hi ha de tot. Hem vingut a la cova de les Dos Boques. Pues no eren dos, sinó tres. O, per ahir hem sentit que es diu la cova del Minyana, no? Sí, tenim una de les entrades que pareix que van intentar tapiar-la en algun moment. Així s'ha gastat pues, per cremar. De cremaor ho han gastat. I per així pues, n'hi ha una minixideta, I així, això és la cova. Nosaltres pensem que des d'aquesta paret, més o menys per així també, haurien començat a excavar per a fer el començament, diguem, d'una cantera. Per fora està tot ple de terra i ahí també n'hi ha terra remoguda. I el techo és tot ple de forats. Esto podríem dir que és la cova Gruyer, perquè està tota forada com un formatge de Gruyer. La cova Gruyer, no? I allí fa l'altra cavitat. Sí, ahí fa una obertureta també. I després d'aquella ni uno, ni dos, ni tres, sinó tres. Així al voltant està tot ple de foraetxa, però és que eixe d'ahir, este d'ací és impactant. Està pel camí de Forna, saps, eixos camins d'Oliva que n'hi ha 4.000 però no sé on van, doncs eixos són, perquè és quasi impossible saber-te per on van. I doncs així entres per un camí i és quan arribes, pots poquet a poquet caminant arribar fins a la cova, esta. Chas.